Les idees polítiques de Locke queden resumides en els seus dos tractats sobre el govern civil. En el primer tractat, Locke elabora una crítica a l'absolutisme i a la monarquia de dret diví. En el segon tractat, el més important, manté la posició del primer i desenvolupa més les seves idees polítiques a partir d'una anàlisi de la naturalesa, l'origen i els objectius del govern civil. Locke pensa que en una societat civil, en un estat, és necessari que existeixi un poder polític, amb dret a dictar lleis com la pena de mort i les penes inferiors, encarregat de regular i protegir la propietat privada i amb legitimitat per emprar la força per executar aquestes lleis o defensar l'estat, si cal. La qüestió és determinar l'origen d'aquest poder polític i, per fer-ho, Locke, en el capítol 2 del tractat, ens parla de la situació natural de l'ésser humà, de l'estat de natura. En aquest estat, els homes són lliures. Disposen de plena llibertat per ordenar els seus actes i propietats, sempre que respectin els altres. Aquest principi es fonamenta en el que Locke anomena la llei natural. La llei natural, que és a la vegada una llei moral per l'home i una llei de Déu, contempla que, tot i sent lliures i iguals, ningú pot atemptar en contra de la vida, la salut, la llibertat o els béns materials dels altres. L'aplicació de la llei no està regulada per cap poder exterior ni institució. En l'estat de natura, tothom pot castigar els infractors de la llei, fins i tot preventivament. Transgredir la llei és equivalent a viure sense raó, i segons la llei natural mateixa, dins d'aquesta situació, els homes tenen fonamentalment dos drets. Castigar el crim per tal de reprimir-lo i prevenir-ne la repetició, cosa que pot fer qualsevol, i rebre reparació, que només és per la part ultratjada. Locke diu que qualsevol pot matar un homicida per dissuadir-ne d'altres, i per il·lustrar aquest pensament cita el Gènesi de la Bíblia. Qui vessi sang de l'home, per l'home serà vessada la seva sang. Dins d'aquesta situació, hi cap la possibilitat que sorgeixi el que Locke anomena l'estat de guerra, que és un estat d'enemistat i destrucció. Això passa quan algú declara de paraula o d'obra qualsevol intenció d'anar en contra la vida d'un altre. Segons Locke, quan algú mostra aquestes intencions, el que fa és abandonar l'estat de naturalesa i anar en contra la llei natural. I per això, segons aquesta, cal que la víctima es defensi tant com sigui possible, perquè la protecció dels innocents és prioritària i sovint la força és l'única manera de garantir la seguretat. Quan algú intenta sotmetre un altre, el que fa és prendre-li la llibertat, fer-lo esclau, i podem suposar que això ho farà amb qualsevol altre. Per aquesta raó és lícit, fins i tot, matar un lladre que, no havent ferit el que ha robat, ha emprat la força per prendre-li els diners. Sotmetre per la força és equivalent a robar la llibertat, a fer la guerra. La llei natural està feta per la protecció de les víctimes i autoritza la defensa pròpia fins al punt de concedir la llibertat per matar els agressors. Ningú té dret a prendre la llibertat d'un altre. L'únic cas en què els homes es desprenen de part de la seva llibertat és amb la creació de les societats polítiques. En general, Locke imagina un estat de natura on els individus són col·laboradors i no hi ha masses conflictes. Però les dificultats per aplicar la llei natural de forma imparcial i la prevenció de l'estat de guerra condueixen els homes a abandonar l'estat de naturalesa i a formar la societat civil. Quan succeeix això i per què? Ho explica el capítol 8. Es passa de la societat natural a la civil a través del consens, a través d'un pacte. El pacte el duen a terme un nombre indeterminat de persones que decideixen, a partir de llavors, constituir-se en un sol cos polític. La decisió la prenen per unanimitat i qui no hi està d'acord té dret a mantenir-se dins de l'estat de natura. Els que formen la nova societat civil acorden regir-se, a partir de llavors,
per la llei de la majoria. Tot i això, és important assenyalar que Locke ens dirà que el pacte no és vinculant pels descendents del que el van dur a terme. Cap mena de consens pot obligar els fills dels pactants, tot i que les propietats sí que quedarien lligades a la societat civil. Locke defensa que la major part dels governs del món parteixen de la pauta exposada. És a dir, d'un estat de natura on els homes eren lliures i l'inici de tot govern va ser sempre pacífic i amb el consentiment del poble. Mai el seu origen va ser la monarquia de dret diví. Això, segons ell, és teologia contemporània. Per Locke, amb les comunitats passa com amb les persones. No solen recordar el seu propi naixement i infantesa. A més, els primers governs són anteriors als documents i sovint fins i tot a l'escriptura mateixa. Per això no en trobem un rastre en les fonts històriques. Aleshores, com podem provar la seva teoria? Locke diu que podem conèixer els orígens dels governs perquè això ha quedat fixat als relats, que són anteriors als documents. Tots els relats que posseïm de l'inici de qualsevol societat política del món, excepte la dels jueus, on Déu intervé directament, o són clars exemples de l'inici en l'estat de natura i en el pacte, o n'ofereixen un rastre manifest. Així, les societats civils queden provades. L'objectiu d'aquestes és completar l'ordre natural, millorar l'estat de naturalesa. Això significa que els homes segueixen tenint llibertat, però una mica més restringida. Renuncien a alguns drets per obtenir més beneficis. Quins? A partir de llavors, els homes disposen de la llei escrita i decideixen establir la figura del jutge. Els magistrats seran els encarregats d'aplicar aquesta llei de forma imparcial. Per altra banda, també s'estipula que tothom mantindrà les seves propietats. Aquesta situació es manifesta en el poder de l'Estat, que, segons Locke, no pot representar-se en una única figura, sinó que s'ha de fonamentar en la divisió de poders. Hi ha un poder legislatiu que elabora les lleis responent a la demanda ciutadana i respectant els principis de la llei natural, un poder executiu que durà a terme els mandats del legislatiu i un poder federatiu, encarregat de la seguretat de l'Estat i les relacions internacionals. Per Locke, el fonament últim d'aquestes societats polítiques ha de ser democràtic. Per això, en el cas que els que ostenten el poder no respectin les directrius d'allò pactat, els ciutadans tenen dret a resistir-s'hi i es contempla la dissolució del govern. En el capítol 19 ens explica com pot passar això. El govern es pot dissoldre per dues vies diferents. Si es dissol la societat o, si no es dissol la societat, però es dissol el poder legislatiu, que és la base de l'Estat, per mal ús dels seus governants. Dissolt el govern, el poble és lliure d'erigir un nou poder legislatiu. Quan succeeix això? En diferents situacions. Per exemple, quan els governants imposen la seva voluntat arbitrària i legislen com els plau sense respectar la voluntat de la societat. En casos de negligència o abandonament dels governants. Quan els governants deixen el poble en mans d'un poder estranger. O també en altres situacions relacionades amb la intervenció il·legítima dels monarques sobre el legislatiu. En tots aquests casos, Locke diu que, en realitat, el que fan els governants és posar-se en contra de la tasca confinada, sigui per negligència o per cobdícia, i això és equivalent a posar-se en estat de guerra contra el poble. Llavors és quan el poble queda eximit de tota obediència i té dret a rebel·lar-se. La manifestació del poble és legítima i fins i tot si cal la violència, ja que, com passava en l'estat de natura, qualsevol violència com a resposta a un abús no és imputable a aquell que es defensa, sinó aquell que envaeix. Per Locke, la rebel·lió és l'oposició a l'autoritat gratuïta.
I amb això hem acabat l'esquema del pensament polític de Locke.